tipus dispara. Ho farem ràpid perquè arribi. En Rafa López ha arribat puntual a la ràdio i ho ha fet en taxi, ha demanat un cafetó, potser és que sabia que el becari ens portaria bunyols. L'he trobat tota l'estona enganxat al mòbil, però quan m'apropo penja o deixa el mòbil. Jo crec que deu ser com aquests famosos que fan veure que parlen perquè no els diguis res i no els molestis. No porta corbata com en Bargalló, és molt presumit, això sí, ens ho ha dit, porta un gran rellotge i un anell a la mà dreta, se'l veu enèrgic, però aparentment calmat, i dic aparentment perquè es mossega les ungles. Molt. Sí, la processó deu anar per dins, això de la política. De parany li hem deixat un gatet d'aquests japonesos, com li diuen, Manekineko, i ja quan l'ha vist ha dit, què és això? Perquè li agraden els gats, i s'ha sentit atret. Ja l'adoptaria. És que volia comprar un pel meu pis. De fet, diu que li agrada qualsevol animal. No sé si aquí entraria la part política, però bé, diu que qualsevol cosa que es mogui m'encanta, això ja ho ha dit ell. Se sent una mica gran, tot i que no té complexes. Quan hem parlat, per exemple, també d'una companya seva, o excompanya de l'estimada Montse Nebrera, s'ha posat una mica vermell. Jo no sé si és que sí, no sé si és que en el fons li sap greu tot el que ha passat. Té problemes per recordar els càrrecs i alerta. Hem sabut que té amics, fins i tot, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Diu que l'amistat PP-Esquerra és possible. És membre de la Comissió de Control de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i tot i que no sembla perillós, Mas, alerta, perquè després això ens passa factura, sempre ens treuen els divendres en aquelles coses que fan. Ens hem posat seriosos i hem parlat de comissions d'investigació i ha aclarit que hi ha dues investigacions, però jo per un moment he pensat que anava a dir que hi havia dues línies d'investigació. No. Sí, ho he pensat. Ho he pensat mentre parlava, Bé, per cert, Mas, aquesta persona que tenim avui de convidat em diu que és un enamorat dels viatges, sobretot concretament del nord d'Europa. No li pots dir que és un rotllazo al nord d'Europa. Si li agrada, no li pots dir. Per això estan tot el dia bevent alcohol. Això sí. Hem sabut que no li agrada prohibir i per això diu haver sortit de l'armari en això d'Eurovisió. A la propera vida podria ser Uribarri.